Salou incrementarà durant l'estiu la presència policial a la via pública. En l'última reunió de la Junta de Seguretat del municipi, en presència de representants dels diferents cossos de seguretat, s'ha fixat la planificació per fer front a les necessitats del període estival. Tindrem molta presència per part de Mossos d'Esquadra, més que l'any anterior, no només pel fet de lo que és el tema dels Jocs Mediterranis, sinó fins i tot també pel tema propi del municipi. Per tant, en aquest sentit, hem de fer també una valoració molt positiva. Salou també és un dels punts estratègics on es reforçarà la seguretat durant els Jocs Mediterranis com a seu de la Vila Olímpica. El municipi s'inclou dins el Pla Específic de Seguretat per a aquest esdeveniment en què els diferents cossos de seguretat treballen plegats. En aquest sentit, Granados ha apuntat que aquesta complicitat és bàsica per poder reduir els delictes al municipi, una xifra que els últims dos mesos s'ha rebaixat en un 3%. Des del mes d'abril fins a la data actual tenim un descens dels delictes contra el patrimoni i en general d'un 3%. Per tant, Salou ha entrat en una dinàmica de reduir una vegada més els fets delictius, una tendència que es porta des de ja fa 5 anys cap a l'actualitat i per tant la valoració és positiva. L'alcalde ha volgut destacar també l'actuació conjunta de policia local, Mossos i Policia Nacional contra la venda de droga a l'avinguda Carles Buïgas la setmana passada, en el marc de la qual es van realitzar mitja dotzena de detencions.